Durant l'època de bany, els tècnics de l'Agència Catalana de l'Aigua visiten un cop cada 15 dies les platges de la ciutat. Durant les inspeccions comproven la qualitat de les aigües de bany, en mesuren la temperatura i després en recullen mostres que dipositen en aquests recipients. En un primer moment ja poden determinar el pH i la salinitat de l'aigua, però l'anàlisi en profunditat es fa al laboratori on se n'examina la qualitat microbiològica. Mesuren uns indicadors que s'anomenen indicadors de contaminació fecal, que ens permeten saber si pot haver contaminació o no a l'aigua derivada de l'origen fecal, que això és el que podria donar uns nivells de qualitat que podien ser doncs, no aptes pel bany. El programa de vigilància i informació de l'estat de les platges es du a terme des del 1990 i enguany està format per una xarxa de més de 230 platges arreu del territori català, 78 de les quals són a la costa barcelonina. Ja portem més de 10 anys en què la qualitat de les platges de Barcelona és o bona o excel·lent i les condicions són sempre molt bones pel bany. A més, durant les inspeccions també s'avalua la qualitat visual de l'aigua, de la sorra i el vent.